Bona vesprada i moltes gràcies per acompanyar-nos i estar amb nosaltres fins a aquestes hores ja un poc intempestives. Per tant, és molt especial poder rebre a dos treballadores de l'ensenyament, dos mestres en actiu que fa poc estaven en els seus xiquets i que no han pogut estar la resta de les sessions perquè estaven a classe, no?, amb els seus alumnes. I elles són Nadia Climent Benavent, a la meva esquerra, l'última de la fila, però no per això, l'última. I Laura Garulo Rosa, que són mestres d'educació infantil de l'escola Trullàs de Benifaió de la Ribera. És una escola que va ser pionera en la introducció del valencià a l'ensenyament, amb Josep Xaqués al davant, i on es va celebrar la primera trobada d'escoles en valencià. Parlem ara de Nadia, que es va formar com a mestra en aquesta casa, en la Facultat de Magisteri d'Ací de València, en aquestes aules, i Laura ho va fer en la Universitat Jaume I de Castelló. Elles han continuat formant-se, per exemple, Nadia ha fet un màster universitari en dificultats de l'aprenentatge i trastorns del llenguatge en la Universitat Oberta de Catalunya, i s'hi han interessat per l'ús de les TIC en l'educació infantil, especialment a partir de la situació sanitària en què ens trobem des de fa més d'un any. Això ha comportat un canvi de mirada en els docents, no?, i elles han introduït aquesta mirada en les seues aules i és d'això mateix que ens van a parlar ara en aquest moment. Moltes gràcies. A tots. Gràcies. Bona vesprada, és un plaer estar avui amb vosaltres i donar les gràcies a l'Escola Valenciana de la Llengua per donar-nos aquesta oportunitat d'explicar la nostra experiència en el Genial i en educació infantil. Doncs bé, la situació sanitària que portem des de fa uns anys ens ha fet repensar un canvi de mirada. La nostra experiència ens ha fet veure que un ordinador en l'escola no ho és tot. Per això hem buscat eines per a compartir aprenentatges entre la família i l'escola. Després de treballar en diferents plataformes i eines digitals, durant el confinament del curs 2019-2020, en el meu cas em vaig centrar en utilitzar el Genially per fer arribar les tasques de la llengua anglesa als meus alumnes d'educació infantil. En aquest moment les famílies em deien: Nadia, els xiquets estan supermotivats, els agrada molt, els jocs que estàs fent-los, els vídeos, els àudios, és que és superreal. I va ser en aquest moment en què jo vaig començar a motivar a Laura i dir-li: va, uniste, prova-ho, això està molt guai. I aleshores en aquest moment va ser quan vam començar a formar-nos sobre el seu ús. Tot el que va començar com un anem a provar, a veure què és, pues, anà molt més enllà. I actualment Genially pues, forma part de lo que és la nostra aula, amb el disseny doncs, d'una presentació per a l'assemblea diària per organitzar i presentar els projectes que s'han portat a terme i finalment doncs, com un banc de recursos a l'aula per utilitzar els diferents aprenentatges, ja siga per a la numeració, la lectoescriptura, l'anglès, les narracions, i compartir-los amb les famílies perquè aquests puguen també accedir i treballar a casa. Doncs bé, i mos direu, i què és Genially? És una ferramenta bàsica i molt intuïtiva que als xiquets i xiquetes els agrada molt perquè permet connectar els aprenentatges amb el món tecnològic. A més de ser molt atractiva, aquesta metodologia no significa que substituïsca i que no complemente l'aprenentatge des de diferents metodologies, de manera que es puga atendre a les diferents necessitats de cada alumnat. És impossible veure tots els raconets i trucs que té el Genially en el temps que disposem aquesta vesprada, però avui intentarem donar-vos el que és una xicoteta visió inicial. Doncs bé, ens iniciem en el moment d'aprendre entre... A veure si ens deixa... Val. Bé, simplement cal buscar la paraula Genially en el Google o en qualsevol altre buscador i ja la primera imatge que ens surt, mireu, vaig a fer-ho per a que ho podeu veure, Genially. Vegeu la primera, ja directament, cliquem. I necessitem primer registrar-se amb qualsevol compte que tingueu en el Google, Facebook, qualsevol altre compte que ja tingueu creat, el registreu. A veure si carrega i vos ho puc ensenyar, vegeu. També es podeu registrar en altres
comptes. Bé, jo vaig entrar des del meu, perquè ja estic registrada. A veure... I una vegada entrem, veureu la pàgina inicial on es troben totes les creacions que jo he anat fent fins ara. Val? Vegeu, totes aquestes són creacions que jo he elaborat i surten en la pàgina inicial. Per a crear un Genially, iniciem en crear Genially. La veritat que, com ha dit Laura, és molt intuïtiu. I ens deixen diferents opcions, presentacions, infografies, gamificació, guies... Però la més interessant per a nosaltres és la creació en blanc, val? Perquè ens deixa personalitzar molt més el Genially que nosaltres volem crear. Aleshores, ens iniciem en crear, tornem a clicar en crear i ja ens deixarà una pàgina blanca. A veure si surt. A partir d'ahir és quan ja se pot començar a editar un Genially. Un Genially. I més és interessant fer-lo en blanc perquè realment el fem més el nostre, el que nosaltres necessitem. Aleshores, bé, en aquest cas sols és una pàgina, però sí, com veieu, tenim l'opció d'adjuntar noves pàgines, podeu col·locar totes les que voleu. Bé, en aquest format, com veieu, el fons és blanc, per a canviar-lo simplement hem d'anar així al costat esquerre, que tenim un menú. Vegeu, fons, aleshores podem adjuntar una imatge que tinguem ja descarregada en l'escriptori, canviar els colors, però nosaltres el que utilitzem molt és el Pixabay perquè busquem, normalment si busquem en anglès o en castellà ens dona més opcions per ara, però anem a buscar, per exemple, del Nadal un fons i anem a col·locar aquest fons. Aleshores ja tenim el fons. Una vegada tenim el fons, per exemple, si volem col·locar un text, tornem a la part esquerra del menú i cliquem en text. L'editem, veure, vaig a col·locar així, vaig a col·locar la paraula bon dia i podem canviar de color, de tipologia, en la barra que hi ha dalt, veieu? És molt semblant a la d'un Word. És com si fos el Word. És que podeu centrar, podeu canviar la tipologia, el color... Aleshores, cliquem en el color i anem a deixar-ho així, per ara no anem a canviar ninguna tipologia ni res. Després, si volem incloure imatges, que aquesta és l'altra part que nosaltres creiem que és molt interessant, no sols tenim la galeria que ja ens dona el Genially mateix, sinó que si anem al Google, perquè en aquest cas és el Mozilla, busquem, per exemple, la paraula pissarra, perquè imaginem que volem ficar una pissarra, aleshores en imatges, és important veure l'opció de ferramentes i en el color canviar a transparent. En aquesta opció el que farà que desapareixi el fons blanc que habitualment surt quan busquem una imatge. Anem a agafar aquesta, copiem la imatge, tornem al Genially i la peguem. Sí. No deixa. Ara sí, carrega? No. Sí. Té que anar. No. Tens que guardar-la primer. L'ordinador no ens deixa, però en principi en principi deuria... sí que se copia, si no és guardar la imatge en l'escriptori i després és buscar-la i l'ajuntem. Sí. I se pega igual. Sí. Aquest, com moltes vegades estan restringits, no és igual com el que tenim en casa. A veure... ja tenim així la imatge. Obrim. Ens surt així. I ja està, ja la tenim. Val? Després, tenim altres recursos com, per exemple, formes, icones, gràfics, altres tipus d'il·lustracions que també es poden utilitzar, però que sí que és veritat que no estan tan personalitzats. Quan ho busquem per el Google, ens deixa moltes més possibilitats. Una altra part molt interessant són els elements interactius. Val?
així ve el joc del genialic, que diguem. Perquè aquests elements ens poden fer que en una mateixa pàgina anem a una altra, enllacem un vídeo, vull dir, hi ha moltes possibilitats, com veieu, hi ha moltes icones diferents. Anem a posar, per exemple, aquesta de l'ull. Vegeu, quan l'hem col·locada, ens surt un clauer que és per bloquejar, perquè no es pugui moure. Que això és molt interessant, la de bloquejar, i que cada vegada que se grava una imatge en el Genially és anar bloquejant-la, perquè si no, quan tu fas ús d'ella, se pot arrastrar. Entonces, a lo millor estem en una pissarra digital en la classe i estem exposant en els xiquets, si presentem alguna activitat en la que els xiquets tenen que traçar, això se manejaria. És interessant que cada cosa que col·loquem, fiquem el clauer. Després, si volem que s'arrastre, que seria la possibilitat d'algun altre element que sí que volem que es moga. I ara bé, l'animació, que és aquest cercle, que quan cliquem ens surt si, per exemple, volem que aparega i desaparega, que faci efecte de zoom, hi ha diferents opcions. I la que és la interessant és la interactivitat. Bé, quan cliquem sobre aquesta ens és l'opció d'una etiqueta o una finestra. En aquest cas no eixiríem de la mateixa pàgina que estem en el Genially. Aquesta ens portaria a una altra pàgina que ja hem creat i finalment l'enllaç. En el nostre cas anem a ensenyar-vos com enllaçar un vídeo, per exemple. Tornem al Google. A veure. Busquem el YouTube. I anem a buscar una de les cançons que nosaltres utilitzem molt, que és la de Bon dia. Copiem l'enllaç, tornem al Genially i cliquem en l'enllaç. Aleshores, l'apeguem i guardem. Cap la possibilitat de que s'obriga en la mateixa pàgina del Genially o que obriga una pàgina diferent del YouTube. Val? Que si pots ficar el previsualitzat, també se pot veure com directament aquest enllaç te porta sí, al mireu, vídeo. Ara ho ensenyo. Després, l'altra opció és per a insertar un vídeo que el mateix vídeo ja aparega en la mateixa pàgina. Aleshores, l'opció està així d'insertar. Al mateix temps també es pot insertar un àudio que vosaltres graveu. I en l'opció de vídeo caldria clicar així, insertem l'enllaç i ens surt ja el vídeo directament en la mateixa pàgina. Val? Ara, per exemple, diu, jo vull que la pissarra vagi a damunt del vídeo. Val. Aleshores, com ja tinguem clicat el vídeo, veieu que així hi ha com uns fulls un damunt de l'altre. Aleshores, seria apretar així i moguem. Per exemple, a veure, volem que vagi més cap avall, ja la tenim. Veieu? Que ara la pissarra ja està damunt. Ara anem a veure l'efecte del vídeo que havíem creat abans en l'ullet. Una vegada tinguem la nostra creació, podem previsualitzar-la així en l'ullet d'ací dalt. Veieu? Així. Cliquem i ja tenim el nostre Genially preparat. Aleshores, cliquem en l'ullet i veieu, en aquest cas, ens ha obert una altra pàgina on ens envia el vídeo que havíem adjuntat. Val? Veieu? Doncs bé, fins ací la nostra xicoteta explicació de com podeu iniciar-se en el Genially. Ara, Laura... Us ensenyaré la mostra d'una feta ja, clar, perquè pugueu veure la seva utilitat i com realment queda, vale? Finalment això. Sí, a veure... Laura, engega el teu micro. Ara així no, perquè me sentiu millor. Vale, perdona. Espereu-se que tinc que entrar en el meu. Si no, no me deixa. Els links no funcionen així. Val. Veus, en aquest cas, jo vaig crear aquest per a la meva assemblea de la meva classe. Així està, nosaltres som les classes de les papallones, és una aula de 5 anys, i crearem això per la necessitat de, quan estàvem en el confinament, ells necessitaven tindre en casa, passar l'assemblea. Per exemple, els pares feien, com passem l'assemblea i com fem? I no sabien com fer-ho arribar als xiquets.
va ser molt complicat. I d'aquesta manera, creant això, ells mateixa, els pares podien fer el seguiment, els mateixos xiquets podien anar fent el seguiment i treballar el mateix que nosaltres fèiem en l'aula d'una manera més visual. Nosaltres cliquem així, demà de matí, i així diguem bon dia, papallones, val? Estan les papallones, i quan cliquem així en aquest element interactiu ens porta una música clàssica que és com que els xiquets tenen que anar dirigint-se a lo que és l'estora. I tots van a l'estora, van a col·locant-se en cercle per a començar l'assemblea. Una vegada estem tots en cercle, comencem en el bon dia. I això, pues, clar, què t'ajuda això? Això t'ajuda a que realment ho tinguis ja planificat, que no se t'oblide ningú element i que els xiquets sàpiguen en cada moment el que tenen que fer, sobretot xiquets que ens han trobat en necessitats educatives, val? Que n'hi ha xiquets que utilitzen molt el que és lo visual, els pictogrames, que no funcionen per altra manera. Quan fas un so o quan fas un tipus de música, els xiquets realment es dirigeixen i els ajuda molt a assolir més el que és els aprenentatges. Així, quan cliquem, tenim el bon dia i es dirigeix al vídeo que heu vist a banda de Mari Gelabert del bon dia. Cantem tots bon dia i després passem llista al cap del protagonista, és el que passa llista, i què ens ajuda això? Pues que els xiquets mateixa puguen apuntar la quantitat de xiquets que estan en casa, i això fan en la pissarra digital, o és que n'hi ha en escola, d'acord? Ells mateixa poden apuntar i estem treballant la numeració. Després, igual, quina quantitat de xiquetes hi ha? Quanta quantitat de xiquets? I tots som i fem una suma. Ells mateixa igual, nosaltres en el que han creat permetem que ells puguen fer les anotacions pertinents. Ui, dos, després fem la suma. Després passem i els dies de la setmana. És la cançó també, es fa directament, ens envia el vídeo, no tenim que estar esperant, buscant, a veure el vídeo on està, i directament ens passa al vídeo dels dies de la setmana. Quan sentim els vídeos, diuen ja el dia que ens trobem. Els xiquets fan anotació del dia de la setmana i contem les síl·labes de la paraula. D'acord? Després, ens trobem en els mesos de l'any. Així tenim un vídeo que ens enllaça també als mesos de l'any de Damaris Gelabert. Ja directament ens passa, bueno, menys les publicitats que fiquen. You started with yoga for beginners, but now you've moved into advanced inversions. Unlock your... Poden encerclar el dia en el que es trobem. Ui, és 10. Venen, encerclen. Vale? Després, quin temps fa avui? Mateix, està la cançó de Pastoret d'on vens i l'escoltem igual. Ells miren per la finestreta, quin temps farà avui? I ja fiquem ahir. Pues ells poden dibuixar si avui fa sol, fa núvols, fa pluja, també poden dibuixar-ho ahir en la pissarreta al mig. I si és pluja, fiquem un vídeo de la pluja, altres de la neu, bueno, ja pa tot. Que te permet també treballar les estacions. Això és un poc el que és una assemblea diària d'infantil, val? I te fa, pues, que estigues visualitzant-ho tot i que te permeta, pues, això, que els xiquets també ho vegin la tardor, el temps que fa la tardor, l'hivern, pots encercar l'hivern, si cliques ahir, estan les estacions de Vivaldi. Cada d'això interactiu és l'estació de Vivaldi, la de la tardor, la de l'hivern, la de l'estiu i la de la primavera. L'abecedari, treballem l'abecedari fonètic, que el so, molt, per xiquets, sobretot en problemes de llenguatge, i els ajuda molt al so de cada lletra. I este és un xoc que fem d'endevinar paraules, perquè ara està molt en el que és la lectoescritura, i n'hi ha xiquets que eixen per a poder fer escriptura. Ells de paraules, els altres s'endevinen. O escriu paraules i els altres també intenten llegir-les. I a més, pues, si n'hi ha xiquets que tenen dificultats, fas el so de la lletra i escriuen el so de la lletra que tu estàs determinant. Com anem a treballar ara a l'hivern, un poema de l'hivern que també solem treballar. Això, tot això no significa que l'assemblea vagi a abarcar tota aquesta quantitat de continguts. Tu pots parar en el moment que tu vols i pots, en un altre moment que vulguis treballar la llengua, agarrar i anar-te'n ahir. També el musicograma de l'hivern. Tens un musicograma per a treballar la música de lo que és l'hivern, que els xiquets fan el ritme de la música, i altres que ja te marca en les notes musicals, que també està prou interessant. Diferents vídeos que siguen del nostre interès, podem penjar ahir. Què volen treballar? El vocabulari en valencià de lo que és les peces de roba?
de l'hivern, aquest, que ens toca unes hores de castellà i volen treballar alguna cosa de castellà, ahí, que volen treballar les estacions en tota la seva amplitud del que és, i també ioga perquè practiquem un determinat temps de mindfulness, de ioga. I ara, en la temàtica del Nadal, doncs jo així m'ha pensat el que a mi me resulta interessant treballar ara. I com anem a assajar el festival, doncs tenim les cançons que eixiran en el festival i algun curtmetratge que siga interessant també per a ells. Anem als números. Què estem treballant? El número 5? Cliquem al número 5. Ens anem al número 5 i podem fer el traçat del número 5. A banda de poder fer el traçat ells mateixos del número 5, pots dir, escriu-me els números veïns. L'anterior i el número posterior. O dibuixam tant soleig com indica el número, etc. En aquest treballem fins al 10, encara que sempre treballes més números, però en l'escriptura fins al 10. I després d'ací ja directament tens ací un punt que també pots elegir com a relaxació i un altre que te dirigis directament a la pàgina, que és el que et vos diem, que moltes vegades aquests elements interactius te redirigeixen a la pàgina que tu vols portar, que és la inicial. Ara, en aquest cas, si ens interessarà contar un conte, clicaríem així i aniríem a un conte des que tu vulguis ficar. És que tu tingues ara, per exemple, per a treballar les emocions o qualsevol cosa que vulguis treballar a l'aula. Això és el que és l'assemblea. Vale. Ara jo vaig a parlar-vos un poc del que faig jo. En el meu cas, l'assemblea jo aquest any la faig manipulativa perquè, com ha dit Laura, això és un complement, és a dir, no elimina altres metodologies. Aleshores, he trobat la necessitat de treballar d'una altra forma l'assemblea perquè tinc uns xiquets en unes necessitats específiques que me requereixen treballar d'aquesta forma, val? No per altre motiu. Però una vegada ja acaba l'assemblea, com més dels dies de la setmana, el mes i tal, sí que vaig al Genially. En aquest cas, el que faig és, en compte de jo dir-li a l'encarregat anem a fer aquest joc avui, és com més imposat, o que ell elegisca un joc que de vegades sempre és el xiquet, el que se li dona bé va a triar i el que no se li dona bé mai ho elegirà. Aleshores, he creat una rodeta que si cliquem sobre, veieu, gira, i és una forma que és molt motivadora als xiquets, ells els mola molt apretar. En aquest cas, nosaltres som la classe de les abelletes, jo estic en 4 anys, per cert que no ho havia dit, però estem en 4 anys i l'encarregat elegiria un joc de la classe per a jugar, en el cas del lliure. Després també tinguem altres opcions, com les lletres, la pissarra, els nombres, o tornar a tirar. Bé, una vegada ja tenim el que ens ha eixit, poden elegir si jugar del Genially o triar un joc de l'aula que siga de l'ambient de les matemàtiques o de l'ambient de les lletres. Val? Jo vos vaig ensenyar ara avui els jocs que jo tinc en el saquet de les lletres, dels nombres i de les estacions. Bé, de les lletres tinc dividit en cançons, el que havia dit Laura de l'abecedari fonètic, la cançó de les vocals, després també tinc per a jugar en lletres, una pissarra màgica per escriure paraules, ells aixen i escriuen paraules, escriuen noms de companys, escriuen el seu nom, val? I el que els agrada molt és de repassar les lletres. Aquest joc és com el que havia fet Laura dels nombres, però en este cas de les lletres. Per exemple, l'encarregat, la inicial de l'encarregat, la poden repassar i, com ha fet Laura, després mireu, així és molt interessant perquè pots augmentar el tamany del bolígraf, bueno, del color que vas a utilitzar. I aleshores ells van, repassen i com estan molt motivats en jugar en la pissarra digital, no sols ho fa l'encarregat, sinó que després passen tots els xiques de la classe a repassar la lletra i la veritat que estan ahí esperant-se a veure quan els toca perquè els agrada molt fer l'activitat. I bé, així anem treballant totes les lletres sols amb la inicial de l'encarregat de cada dia. De vegades, si n'hi ha algun encarregat, que clar, no totes les inicials les tenim a la classe, sí que jo, quan ja han passat tots,
Dic, avui anem a fer una altra lletra, anem a fer la lletra, per exemple, la R, que no la té ningú, i la fem, val? Després, a veure si es carrega. Veieu, això, els elements interactius són les fletxetes que... A veure, us ho torno a mostrar, per a que ho veieu bé. Aquestes fletxetes són els elements interactius que a mi em serveixen molt bé per a tornar enrere d'on jo estava. Jo les utilitzo moltíssim i els xiquets, la veritat, que en seguida es fan i ho fan sols, no fa falta ni que estigui jo de vegades. Ells mateixos en el temps d'ambients puc encendre la pissarra digital i ells juguen i no tenen ningú problema. Després tenim els nombres i tinc la mateixa organització. Tinc les cançons, que veieu les cançons que treballo habitualment, per a no anar al YouTube cada vegada a buscar-la i tal, és molt més fàcil. La subitització, i així tinc diferents nivells. Per què? Perquè això és un material que també tenen en casa. Aleshores, en l'aula jo vaig variant els nivells, de vegades sí que més o menys, però en casa n'hi ha famílies que, clar, de vegades no saben molt bé. Ai, ara vaig a buscar un altre vídeo perquè este, el meu fill, no sap quin és. Aleshores, ells tenen el nivell i poden observar en quin nivell es troba el seu fill també. Per exemple, si anem al 0, ens porta a un vídeo de subitització de nivell 0, però si anem al 3, el nivell augmenta, val? Després, a veure si ens deixa així, que tarda un poc. Després també tenim de geometria, jocs de geometria, i després de repassar els nombres, el mateix que les lletres. Cliquem, i en aquest cas sí que els he ficat un cotxet, perquè en la classe tinguem un joc manipulatiu, que són els mateixos números, en un cotxet de joguet, i ells el repassen. I és una altra forma per als xiquets que tenen necessitats, que de vegades no els agrada un joc tan manipulatiu com és agafar el cotxet, però els jocs digitals sí que els agraden molt, els atrauen molt, i és una forma de que facin la mateixa activitat des d'una altra forma de representació. Aleshores seria passar el cotxet fins al semàfor roig. Val? Després tenim les estacions, que en el meu cas està treballant fins a la tardor, i tenen una pissarra en la que podem escriure paraules de la tardor, que a la classe jo també en tinc una en material, vull dir, i també l'utilitzo, però vaig variant, uns dies la faig en el Genial i uns altres dies la faig en la pissarra, val? I després... Espereu-se que així l'element interactiu, veieu quin és el problema? L'element interactiu així no està, així sí que està. No se veia. No se veu en l'ordinador. Val. I després així està per a treballar les matemàtiques relacionades amb la tardor. És un joc, memory. Un memory. Sí. Veieu? Un 3. Aleshores cal buscar. Un 2. No. El 4. I està molt bé perquè els dius al costat si ho estan fent bé o mal. I mireu, ara veureu, quan l'acaben, els dius molt bé, això els agrada molt, la veritat. I després veieu així, tornem a la caseta, és igual que el que deia Laura, tornem a l'inici. Si ens deixa. Això sona. No, si li pots ficar so, tu li pots adjuntar un àudio per a que soni. No, t'ho dic perquè sabe que sí. No, però jo els ho dic. Vull dir, ells ja ho associen una vegada en el gest, sí que ho associen. Però no saben encara llegir, no. Estem en 4 anys. Bé, i res, després també estarà l'hivern, la primavera i l'estiu. Que és veritat que no fa falta que tenim el Genially acabat quan estem treballant en l'aula. Vull dir, jo tinc la meva presentació visual per a que ells es quede molt clar i tot molt organitzat, però jo pot ser que l'estiu no tinga elaborades les activitats encara. No és necessari, perquè no sé els xiquets en el moment que anem a treballar l'estiu quin nivell tindran, quines necessitats vull jo treballar. Aleshores, per no fer una feina i després tornar-la a refer, nosaltres el que fem és anar fent com avança el curs. Ho tinguem predissenyat, però després anem modificant i col·locant més activitats. Val? Fins ahir que jo treballe després de l'assemblea oficial, com podem dir. I ara, pel que fa a l'anglès, jo aquest curs sí que no estic donant anglès, però quan va començar el tema del confinament, sí.
I aleshores vaig tenir que elaborar un genialip per a fer arribar a les famílies tot allò que jo volia que els fills treballaren, perquè imagineu-se famílies que potser no saben res d'anglès. I jo tenia que enviar als xiquets a treballar l'anglès. Va ser un repte molt gran. I clar, moltes vegades en infantil el que fem en l'anglès és vídeos del YouTube, cançons, que els xiquets aprenen, però clar, no pots enviar-li a una mare, entra este vídeo, ara entra l'altre, busca una... Això és impossible. Aleshores jo el que vaig fer va ser començar a fer aquest geniali. Per exemple, en comptes d'obrir altres finestres, en aquest cas jo he utilitzat la interactivitat d'una finestra xicoteta, no anar a una altra pàgina. I teníem les canons que jo treballava per a dir el bon dia, hola, com estem, quin temps fa, com siguem l'assemblea en anglès conforme jo la treballava en les cançons que jo treballava. Veieu, des de dalt la tancàvem, i després els colors, el mateix funcionament. Jo sempre utilitzo la mateixa dinàmica, perquè així els xiquets saben molt bé utilitzar-la i agafen la rutina i ja no fa falta explicar-los molt més. Després en els nombres el mateix, les cançons que jo he utilitzat. En les formes, les festivitats igual, si jo volia treballar el Nadal, les cançons que jo anava a treballar de Nadal. Que ara... Ah, bueno. Val? I el que jo sí que he treballat molt en ells era els jocs. Per exemple, així ja sí que ho he adjuntat a una altra pàgina, he creat una altra pàgina en la que he dissenyat un joc, per exemple, del Pity the Cat, que és molt conegut en infantil en anglès. He dissenyat un joc, per exemple, del Pity the Cat, que és molt conegut en infantil en anglès. I per a que ells visualitzen el vídeo i puguen jugar al mateix temps, vaig dissenyar el Pity the Cat i les sabates, que això es busca en el Google Images amb l'opció de transparent per a que ens deixi eliminar el fons, val? I aleshores ells podien escoltar el vídeo, veieu? Pete the Cat was walking down the street in his brand new white shoes. Pete loved his white shoes so much, he sang this song. I cantaven la cançó. Pete stepped in a large pile of strawberries. What color did it turn his shoes? Red! Did Pete cry? Goodness, no! I així jugaven. Després també està l'altre conte de Pete i de Cat, que és similar, però en aquest cas era llevar-li botons. Aleshores jo vaig col·locar els botons. En l'opció del gatet sí que li donava a que no es poguera moure ni arrastrar, sinó que la bloquejava, i en l'opció dels botonets sí que eren per arrastrar, per a que ells pogueren moure'ls i anar llevant el botó que anava botant cada vegada, val? Bé, en el Nadal és el mateix, un altre joc, i després tenia un espai per a ballar, perquè els agradaven molt cançons de ballar, que no tenien com un objectiu concret, eren pot ser de conceptes més generals, i aleshores jo els ajuntava així i ells podien visualitzar-los i era com més de per a ballar. Val? I això era el que jo utilitzava per a enviar als pares quan vam estar confinats. Aquest era el genial que jo els enviava. I potser hi havia setmanes que els enviava alguna activitat més redirigida, però sempre els deia, la primera part, fer treballar en el genial, i després ja els donava alguna activitat a fer, alguna manualitat, una altra cosa que no era necessari que els pares tingueren que entendre la llengua anglesa per a donar-ho, perquè era impossible, n'hi havia moltes famílies que la desconeixien, val? I bé, tornant al nostre Power, a veure, veieu, per exemple, jo si també tinc un altre geniali que tinc és de contes que treballa a l'aula, que jo vull fer arribar a les famílies, perquè hi ha famílies que no tenen els contes, hi ha moltes altres que tenen l'oportunitat de poder tindre una gran quantitat de llibres, però n'hi ha altres que no. I potser no saben quins contes treballem a l'aula, i així jo adjunte cada vegada que treballa un conte, l'adjunte allí, i ells podien visualitzar-lo. Mireu, a veure si vos l'ensenye. Així.
Està carregant-se. Veieu? Aquests cas són els contes que jo vaig treballar el curs passat, val? Aleshores, si volíem treballar l'orugueta, clicàvem damunt i ja ens portava el vídeo del YouTube. El mateix vídeo que nosaltres visualitzàvem en la classe, perquè jo el conte en paper, però també el visualitzen així. Aleshores era com per a seguir el mateix fil de treball que en l'aula, val? I fins ahir, els nostres genialis que anem fent són un poc sobre les necessitats que nosaltres trobem en l'aula. I és una cosa que el que estem dient, que no és que ens passem tot el dia en les noves tecnologies fent genialis, o sigui, és que és un complement, o sigui, perquè el nostre treball, igual que ahir està una escritura, l'escritura se basa també en vivenciar-la, o sigui, primerament si treballem una lletra, la lletra primer la vivencia en ells, o sigui, ells fan un traç a través del seu cos, després del seu cos ja ho traslladem després a fer en manipulació, a lo millor en plastilina, a lo millor agarrem una massa de farina, vull dir, fem un traç en la farina, en arena, muntem en pedres, vull dir, tot és un complement, no és que exclusivament se dediquem a això, sinó que mostrarem molt la necessitat de que molts pares al final estan teletreballant, no podien dedicar-li temps als xiquets i perquè els xiquets no perderen el fil un poc de lo que era l'aprenentatge, li basàvem un poc el treball així. Igual que a partir dels genialis també li manaven amb activitats, ja siguin manipulatives, de treballs del llenguatge, de lo que és la lectoescritura o lo que eren les matemàtiques. I així, pues, molts xiquets que no tenien recursos ens diuen els pares, és que no podem imprimir, no tenim material que puguem treballar, val? Ha sigut molt complicat, entonces un poc ens va sortir la necessitat de dir què fem en aquesta situació, val? Ja sabeu que això no és que siga exclusiu, no ens basem solament en tecnologies, és com un complement en l'aula i sobretot per a cobrir totes les necessitats. Exacte. De tota manera, la bretxa tecnològica existeix. Sí, també, no? també, sí, evidentment, sí. Clar. Hi haurà pares que no tindran accés. Sí, però tenien el mòbil, la gran majoria el tenien. Sí, en el Genial el mòbil. Des del mòbil. Sí, és que en el mòbil podien accedir. És que és això, encara que ens hem trobat xiquets en xicotets en pocs recursos i no tenien tablets o no tenien ordenadors, els mòbils dels pares sí que estaven. Sí. És com hi ha una manera que poden accedir. És com si descarregaren una aplicació. És el mateix, val? Com si descarregarem una aplicació en la que juguen els xiquets en el mòbil, és igual. A més, com nosaltres la utilitzem en l'aula ara mateix, és molt més fàcil perquè els xiquets ja saben com funciona. Tu la dones i ells ja saben com han de clicar per a tornar avant, darrere, buscar una opció, buscar el joc que volen, vull dir, és molt bé, a mi m'agrada molt utilitzar-ho, la veritat. I després això és com un complement també en els xiquets de necessitats educatives especials, perquè de vegades no estan preparats per a fer algun tipus d'activitat i aquests xiquets, en aquesta forma de treball, ens ajuda molt a motivar-los a que es senten un poc més, com diríem, entretinguts, motivats... O si vols treballar una poesia, pots ficar tot un poema en pictos. Entonces, a través del picto tu pots determinar i és més fàcil. Igual que predeterminar quan comencem el que és el començament de la classe, per indicar és l'organització del dia a dia, val? Utilitzem els pictos, els utilitzem també i diguem què toca avui al llarg del dia. Pues en un primer lloc ens toca l'assemblea, el picto de l'assemblea. Després ens toca fer activitats de matemàtiques, un picto de matemàtiques. Després llevar-se les mans, anem al bany, esmorzem, anem al pati, què va tocant en cada moment. I això també evita que els xiquets, sobretot a Xina, estiguin tot el dia dient i ara què? I ara què? I ja ens anem? Els ajuda molt a organitzar-se. Quan tu el fiques en el picto i indiques directament l'assemblea als xiquets, igual que quan fiques la música, que funcionen molt per la música, van directament a l'assemblea o al que tu vulguis treballar. Sí. I en el cas de l'assemblea sí que funciona molt bé perquè no estàs perdent temps, per dir-ho d'alguna forma, buscant en el YouTube el vídeo que tu vols posar per ensenyar-lo als xiquets, sinó que directament cliques damunt i ja està. Vull dir, ja ho tens tot en el mateix, val? I nosaltres sí que volíem dir-vos unes recomanacions que per a seguir aprenent, perquè clar, era molt ràpid, és impossible ensenyar-vos tot,
però sí que és veritat que nosaltres dos hem après molt en profe Villamates, que diuen molts trucs, val? Moltes formes, per exemple, com la rodeta esta que gira, ells te diuen com la pots elaborar, perquè són coses que realment són complicades, per dir-ho d'alguna forma, però ells te donen una base en la que simplement has de canviar els colors, pots canviar les opcions i te la modifiques al teu gust. I és molt més fàcil perquè el donen ja l'opció com elaborar. I després, en el Telegram, hi ha un grup que és Flipeando con Geniali, que es passen molts, però molts, molt genialis. Genialis de forma gratuïta, que moltes sí. vegades no fa falta ni elaborar-lo. Tu l'agafes i l'utilitzes en l'aula. I n'hi ha tota temàtica, sigui infantil, sí. de primària, de secundària, n'hi ha de la prehistòria, d'ortografia, de... Sí, n'hi ha de moltes... D'escape rooms, d'estos, que s'estilen molt ara. Vull dir-te, n'hi ha un mogolló. I n'hi ha vegades que no cal elaborar-los perquè hi ha molta gent que ja els ha elaborat. Sí. Arrel de tot això, molta gent se dedica a elaborar-ne molt. I sí. ara n'hi ha un ampli... deixa de recursos, una àmplia gama de recursos. Es compartiu ahir? Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. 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 I fins així, ja per la nostra part. Doncs pues és el que hem dit. Espero que us hagi agradat. I de recursos aquests que compartim? Sí. N'hi ha en valencià també? Sí. Sí. En el nostre cas treballem en valencià. Sí, tots estem en valencià. Sí, sí, també n'hi ha. És que és d'Espanya. És d'Espanya, n'hi ha de tot, o sigui, n'hi ha totes les comunitats autònomes. N'hi ha gent potser externa, sí. n'hi ha no, potser que posen Genialis en anglès. Ah, sempre faig igual, perdona. Comparteixen Genialis en anglès, en llengua anglesa, en francès, vull dir, n'hi ha de molts recursos diferents. En valencià, no? Sí, sí, sí. També, sí, també. Sí. N'hi ha de tot. I... en el nostre cas nosaltres es compartim en valencià. Valencià. Vull dir, sí, sí, sí. sí. I es compartiu exclusivament pel grup de Telegram o teniu algun repositori en la xarxa? A veure, això pot ser públic, vull dir, que tu pots fer-ho que siga públic o privat el que tu creus. Ho feu en obert. És públic, és obert. I per tant, si tu poses Genially, ixen tots els Genialis que estan en obert. Claro. No, en aquest cas, cada persona envia com... és com un grup de WhatsApp, al final. Però això en el Telegram. No, no, dic que... Per exemple, si en el Google tu busques directament... Ah, sí, jo faig una cerca per la xarxa normal. Sí, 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 també. També hi ha. Ah, molt bé, molt bé. Per a buscar-vos a vosaltres, no? Hem de posar el nom de l'escola en el Genially o... Jo crec que directament és que jo no ho busca mai el meu directament, sí que sí que n'hi ha gent que l'han compartit. Per exemple, avui vos compartim una assemblea i compartim l'assemblea. I la gent ix però ells diuen que si volen buscar-lo. En el Google no, en el Google no. No ho sé, no ho han provat, sincerament, perquè nosaltres ens en compartim. Nosaltres entre nosaltres sí que, mira, he fet això, tinc. O entre altres companyes, que potser ens costa muntar el Genially. De la mateixa escola. Però penseu que és una pràctica habitual? És a dir, que la gent compartisca els recursos que elabora? Sí? Nosaltres sí. Sí, sí, dic més enllà de vosaltres. Sí, sí. Perquè moltes vegades la gent fa coses i no... Molta gent. Que compartix molts recursos, ja no sols de Genially, De tot. De tot. Val. Algú vol parlar? Estic monopolitzant jo el micro. Sí, Mari Carmen, tu. Espera, una pregunta curteta. M'ha sorprès allò de fer el traç. Voleu dir que els xiquets d'infantil agafen el cursor sí. i fan el traç sí, sí, i sí, escriuen sí. números? Sí? Claro. Sí, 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 sí. Sí, sí. El cursor no ho fan. Serà cert que són nadius digitals? Ho fan en el dit. Ho fan en el dit. Ah, val. En la pissarra digital. Val. Claro. De totes formes, en el meu cas... Pensaves que era en el ratolí? No! No, això és complicat. No, és la pissarra digital. En aquest cas tenim aquest projector, però en la classe tenim una pissarra digital que és en el dit o en un bolígraf específic. Ho tracem, sense cap problema. No. Okay, com jo anava a dir, justament el que ella, com heu vist, nosaltres som un poc analfabetes en tot això. O sigui, llavors, ens ha sobtat molt, és xulo, o sigui, tampoc tant, perquè sabem que n'hi ha coses, no? I el que passa és que sí que volia dir una coseta que a mi me queda, no? O sigui, m'encanta que l'escola evolucione, que les mestres sigueu així d'encoratjadores. No deixeu mai de pensar que no hi haurà res que vos substituïsca a vosaltres. I si provoqueu que algú vos puga substituir, anirà en el vostre detriment. Vull dir-vos, o sigui, que això siga un element, com molt bé heu matisat, és fantàstic.
i a més és que esteu prop d'ells, és que és el serà el seu dia a dia, el que ells hauran de necessitar, l'escola de realment que haurien de viure tots els xiquets. Però sobretot i a part, l'emoció que un xiquet sent quan una mestra li conta un conte i no el veu a una pantalla... No, el contem en paper. Això és fantàstica. El contem en paper, però jo tinc uns xiquets en unes necessitats molt específiques que a mi a un conte en paper, per exemple, no m'atenen ni me van atendre. Vull dir, bueno, enhorabona, o sigui, donar-vos l'enhorabona perquè pense que això és la innovació, no? Això és l'anar evolucionant. He buscat altres opcions per a que el xiquet que a mi no me puga atendre ni ser conte de paper tinga també la possibilitat d'escoltar un conte en un altre format, que sí que pot ser, al ser més animat, apareixen els dibuixos, que es mouen, li atraga més i aleshores puga arribar també al mateix lloc. I una qüestió, més que res perquè estem al Congrés d'Escola Valenciana, sí, és un poc el nostre patiment. Sí, o sigui, sí. Sabem que, per exemple, en època de pandèmia, el que ha passat molt és que la gent ha anat a buscar recursos i els ha buscat i els ha trobat en castellà. Tampoc s'han molestat massa, perquè si els busques n'hi ha, eh? Sí. O sigui, en català i en d'això n'hi ha. Aleshores, no pergueu mai i s'ha vessant, perquè o la llengua la fareu vosaltres visible i la fareu estimar, i ells sí que només la podreu fer vosaltres, o perdrem aquesta part tan important, sí, que és el nostre. Gràcies, moltes gràcies. No, a vosaltres. Algú? Simplement volia donar-vos les gràcies perquè estic fent ara pràctiques en un centre, en una aula de 4 anys, i n'hi ha un xiquet TEA, i que aquest recurs pues, és que de segur que serà molt útil perquè els pictos, per exemple, i els tenim com en un raconet que realment, correcte, quan estem en l'assemblea tots, el xiquet no veu els pictos, sí, i igual estem tots en l'assemblea i el xiquet no és capaç de compartir amb tots, però ell amb les seues imatges, exacte, sí que és capaç de, exacte, saber el que toca. És això, aleshores, que és que cada tindre... vegada a l'escola ens trobem i ens trobarem que cada vegada n'hi ha xiquets amb més problemes. Sí. I és el que està passant. I no estem recolzats, ens trobem a soles, en una aula de 20 i pico alumnat, en el que estem nosaltres i aquests xiquets no són capaços d'atendre, sí, igual que els altres, encara que nosaltres volem fer-los arribar tots els continguts i aprenentatges. I la manera en què podem fer-lo molt visual és d'aquesta manera, perquè podem incloure els pictos que te dia, que en la classe, en una classe ordinària, se perden, sí, perquè queden en un racó, com tu dius, molt visual, no està, perquè ells, la seva visió el necessita alguna cosa més, sí, més enllà. Sí, que jo ho he utilitzat, per exemple, moltes voltes en presentacions de la universitat, però mai m'havia plantejat l'opció d'utilitzar-ho per a una aula de 4 anys, de 3 anys, de 5 anys. I per això que és una... Això, que gràcies per mostrar una eina més per a utilitzar en l'aula. De res. De res. No volia parlar, però no me puc callar. És que jo m'he deixat a l'escola ara, sí, i està, sí, molts anys treballant en infantil. Simplement és reforçar dos o tres idees, no? Primer, el que ha dit Carmen, que una imatge d'aixes mai no pot substituir una abraçada de la mestra o això, o la veu o el que sigui, perquè no n'hi ha color. I també això m'agrada fins a cert punt. Per què? Una, perquè és un recurs vàlid, però no hem d'estar tot el dia en aquests recursos. Jo això ho tinc claríssim, i menys en infantil, vaja. I després, el problema que li veig jo ahir, doncs, per exemple, que vosaltres heu posat, no? La cançó de Damaris, i potser però sempre és la cançó de Damaris. N'hi ha més cançons? És que ho variem totalment. Exacte, és que és això, no? Jo és que dic... No, no sé, i que dic una cosa, altra cosa, sí, que no sempre és l'assemblea així, vull dir-te, sí, sí, això varia mogolló. Igual que, per exemple, comencem agarrant-se de les manetes tots en cercle en terra, jo també. No, sí, això cada un... Cada i cantem la cançó de bon dia, amiguets, com esteu, la nostra. Sí, sí. Vull dir-te, és que no és tot el dia això. I fins i tot tu pots gravar els xiquets, fer-ho. Efectivament, això és el que anava a dir-te, perquè... al mateix geni, sí,
perquè és que, per exemple, parlant de lo de que també m'està tractant el tema de multilingüisme i tal, bueno, jo he estat treballant primer en l'experimentació de la implantació de l'anglès infantil, que ja ho havia comentat, que primer era una llengua, una persona, i ho fes d'una manera, després en les noves investigacions de l'últim congrés se va quedar que no, que era millor, pues, per exemple, en l'assemblea, no? Pues jo, a lo millor arribava un dia i en vez de dir bon dia, fulaneta, com estàs? Que era la manera que nosaltres fem l'assemblea, no? El passar llista, no era dir ha vingut, sí, no, ha vingut. Pues cada un fa la seva manera. Sí, sí, sí. I, com estàs? No? I, bueno, els últims cursos me feien enamorat. Ah, pues vale, molt bé. Pues un dia arribava una i feia, ho dia en anglès. O un altre dia ho fem en castellà. Vull dir, jo, aquesta incorporació, aquest aprofitament de les llengües ja des de 3 i 4 i 5 anys, pues, sí, ho fem així. Jo què sé, era una cosa molt dinàmica. No? Jo em referís que aquest recurs està molt bé, però que repetitiu, però fins a cert punt, no? O sigui, rutinari, però no repetitiu. Exacte, és una cosa més que... La nostra idea avui era dir-vos que està, però que és un complement. Exactament. I si ho ha utilitzat en l'època de la pandèmia, que no podíem tindre classe... No, jo aquest any també. No, jo aquest any estava treballant també. I quan fem una connexió, vull dir-te, pues els xiquets apareixien i mos presentaven els xoques de la casa, vull dir-te... No, que sí, que sí. No, era molt difícil. Mos van tindre que buscar la vida. A mi em passa igual i el Telegram va ser també l'eina per la qual se comunicàvem amb les famílies i tal, no? Però... Bueno, pues nada, simplement això. Vale, gràcies. Com és molt tard ja, agraïm moltíssim aquestes aportacions tan interessants que ens faran segur descobrir com poden aprendre els xiquets també d'una altra manera, perquè tenim les eines de sempre i a més aquestes, no? I com heu dit vosaltres, per als xiquets amb necessitats educatives especials, no? Són una ajuda inestimable en la classe, està molt bé. Moltíssimes gràcies, és molt interessant i si ja vos pareix bé, ens acomiadem de moment i us emplacem per a demà, que tenim la cloenda demà al matí i esperem retrobar-nos ahir. Moltíssimes gràcies per haver vingut. See?